El mar sí que m'estima. Aquí a la terra, misèries, llàgrimes i mort. Allà la pau amb els meus, sense angoixes i mentides. És que a l'Agneta li faig de mare. Me les pagaran. I la Valdirona? La primera. Trapassera. Arri a fregar llànties. Tu has dit això a la Guàrdia Civil? Ja estàs ben fresc. Te faran anar a declarar i et tancaran amb el jutge i jo no hi era. Que no, senyor, que jo no hi era. Jo mai li he dit aquestes ximpleries al Quirze. I un dia, que em va voler fer un petó, i això, que ja érem casats, li vaig clavar un revés que va anar per terra. Sabeu? Estic esperant el rector nou. I com es coneix que no tenim rector i hem llevut art? I té, ja és de dia. Vaig néixer no sé on, la mare deixar el món, quan era jo bonica. I el pare em va emportar tot temps d'ací d'allà, seguint hostals i fires. Com que us beveu l'oli de les llànties com les òlibes, sou ben trapassera. Soc l'alcalde, a que us faig agafar de seguida. La majordona, verí li donaria. Seran per sempre nostres races dos núvols de batalla. Quan s'acostin els llamps de les tempestes sorgiran de son cor. I ai, que la pluja serà sempre de sang. No sabem res. No sabem res. I tanmateix me l'ha clavada la bufetada, al peu de l'altar. M'haguessin donat ofici, ara no estaria aquí. Un dia li clavaré una agulla.